vaig jugar ser molt bé. Com podeu veure, doncs, per segon any consecutiu posem en marxa una nova edició del Cagaburro en vistes de l'èxit que va tenir l'any passat. Doncs, ja d'immediat el club Escola de Futbol Bosc de Tosca, doncs, ja va tornar a començar, doncs, a preparar-ho per l'any següent, i aquest any, doncs, de nou tornem a tenir aquí, doncs, una nova edició. Estic molt content de poder donar un cop de mà, o estem molt contents de poder donar un cop de mà amb el futbol del club de Bosc de Tosca. Ja que quan marxo d'aquí, si no ens coneixen pels burros, ens coneixen pel futbol de Bosc de Tosca. I llavors vull dir que més no, sinó poder ajudar una mica, com l'any passat, que vàrem complir tots, els burros i nosaltres. I aquest any esperem que sigui igual. I és una segona edició del Cagaburro, que també jo us explico una miqueta la jornada, després en David us comentarà una miqueta, doncs, les normes. Doncs també volem que sigui una diada, doncs, com un final de temporada pel club, que sigui una diada molt participativa, que tots els pares, mares, nens i nenes, doncs, que hem estat vinculats a l'Escola de Futbol Bosc de Tosca durant tota la temporada, doncs, puguem fer una diada que ens ho puguem passar bé, i també, doncs, convidar, doncs, a la gent de fora, d'arreu de la comarca, doncs, perquè vingui, doncs, a veure aquesta iniciativa, que si més no és curiosa i que l'any passat, doncs, va portar molt públic i la gent va gaudir molt de la diada. Els actes començaran a les 10 del matí aproximadament i realitzaran partits de futbol, es realitzarà una matinal de futbol amb equips de alevins i prebenjamins, que durarà aproximadament fins a les 12 del migdia, i després també, per vincular una miqueta, doncs, els pares del club, doncs, farem un partit de pares i mares que puguin participar, doncs, una miqueta. Després es farà un dinar popular, vale, per tota la gent que vulgui, vull dir, els tiquets, doncs, nosaltres a través d'aquí, doncs, al club, a molts pares, els hi passarem fulls informatius que es podran apuntar a dinar, i si hi ha gent de fora, doncs, que es vulgui apuntar a dinar, només ha de fer que contactar amb el club a través del correu electrònic bosdetosca@hotmail.com, o bé trucar al 972-69-34-37 o presentar-se aquí a l'entitat, doncs, a buscar els tiquets del dinar. Doncs, durant tot el matí també hi haurà castells inflables perquè la marinada pugui gaudir d'una diada diferent. Hi haurà un concurs de dibuix sense premis, només participatiu, doncs, que es podran dibuixar, doncs, els burros que en Lluís ens portarà, doncs, aquí, es podrà dibuixar, doncs, l'entorn, doncs, que és prou maco d'aquí a la zona esportiva de Bosc de Tosca. Es farà el dinar i després, acompanyats per dues xarangues d'aquí de la comarca, doncs, anem a buscar, com l'any passat, els burros, i a partir de les 4 de la tarda, doncs, es començarà el que és el Cagaburro. Aquest any, doncs, volem posar algunes sorpreses més. Durant l'acte del Cagaburro intentarem ficar alguna novetat i fer algunes actuacions, doncs, entremig de cagada i cagada, diguéssim. Intentar ficar, doncs, alguna cosa per ambientar, doncs, una miqueta més el que és la diada del Cagaburro. Quan nosaltres l'any passat vam acabar la primera edició del Cagaburro, no?, tots estàvem molt contents perquè la veritat que havia estat una jornada molt festiva, havia estat una innovació a nivell de comarca i gairebé de província. I després teníem una persona, no?, que era, o que malauradament ja no és aquí, doncs, que és l'Enric Rodà, en Lico, que és el president de l'escola, que tenia una gran satisfacció per poder haver tirat endavant aquest projecte i haver-ho complert. Després nosaltres, doncs, també tenim tot el coratge, doncs, de poder tirar endavant aquesta iniciativa, que ell va ser, diguéssim, el que va donar el primer cop sobre la taula, doncs, perquè això fos una realitat. A partir d'aquí, doncs, aquest any nosaltres hem seguit una mica l'estructura de l'any passat. Hi ha 3.200 parcel·les que dividirem al camp de futbol, i gairebé ara ja ens en tenim al voltant d'uns 150 ja només de lliures. Vull dir que en aquests 15 dies esperem que, com igual que l'any passat, arribar el dia 9 de juny amb totes les parcel·les reservades. Vale? Els regals, igual que l'any passat, seran molt, molt similars. Vull dir, hem comptat en fer 5 regals, que un és el creuer, i després els altres 4 hem dividit entre un àpat en un restaurant amb estrelles Michelin, i després alguna activitat lúdica, com pot ser un vol en globo, un vol amb helicòpter, vull dir, diferents activitats. I en principi nosaltres seguirà la mateixa línia, irem deixant anar els burros d'amunt amunt, els irem fent sortir de tots els extrems del camp i un del centre, perquè, diguéssim, tot el tema de probabilitats de que facin les seves necessitats sigui la mateixa en totes les parcel·les. Les parcel·les estan repartides aleatòriament per tot el camp, per tant no van seguides, vull dir que no hi ha cap avantatge d'una manera o una altra.
la gent les podrà localitzar abans de començar l'acte, tindrem un gran plafó que les podrà localitzar, així quan vegin que el burro està en aquella zona, doncs per tant, creuar els dits que faci les necessitats en allà. I després tindrem també el jurat, com l'any passat, que quan hi hagi el moment que hi hagi la quadrícula, la parcel·la, que carregui en aquell moment més que agrada, serà la guanyadora. Vale? I després farem com una mica lletra-número i ens donarà un resultat que serà una parcel·la. I en principi és un sistema molt bàsic, però que l'any passat ens va donar bon resultat i aquest any doncs, esperem que sigui el mateix. Convidar a tothom que vingui, que sigui la mateixa festa que l'any passat. Jo els encoratjo a l'escola de futbol Bosc de Tosca doncs, que segueixi amb aquestes iniciatives, animar la gent que hi participi, que vingui a les preses, que visiti el poble, que visiti aquests dies, que aquest dia, aquest diumenge 9 de juny, que hi haurà molta participació. Per tant, doncs, endavant un any més i felicitats una vegada més per la iniciativa com aquesta.